amor, ya, ya. Amor, que se van a quemar. Hay un niño dentro. Oye, oye, hay un niño dentro. Són imatges captades per un vídeo aficionat de l'incendi que va obligar a desallotjar i vespre un edifici a Eivissa. El foc va començar al tercer pis, on hi havia una dona i la seva filla de 10 anys. Quatre persones varen resultar afectades per inhalació de fum en aquest incendi, però la ràpida actuació dels bombers va evitar finalment mals majors. Bon dia. Falten només 10 hores perquè acabi el 2013 i donem la benvinguda al 2014. En aquests moments, moltes llars es preparen per al sopar de cap d'any, que es viurà a les Illes de mil i una maneres. A Maó, enguany, sonaran les campanes de l'església de Santa Maria, que s'acaben de restaurar. En canvi, a Pollença no han estat atents de col·locar les campanes, així que els veïns hauran de menjar el raïm amb una gravació que sonarà a través dels altaveus des d'un iPhone. A Eivissa, l'Ajuntament ha col·locat un envelat al passeig Vara de Rei on els veïns podran acomiadar el 2013 amb rem, cava i música. A Formentera han col·locat també un envelat a Sant Ferran, just davant l'església, on a partir de la una de la matinada el grup Els Tremendos oferirà el concert de cap d'any. I aquí a IB3 acomiadarem l'any amb Vittoria Maldi i Agustín Alcasta. Lorenzo! Ja funciona igual que un Rolex este reloj en Figuera. Ahora me voy. La Maldi, la Maldi, està encesa. El programa especial començarà a les 9:15 del vespre, però de moment el darrer dia de l'any ens deixa avui aquests altres titulars. El president José Ramón Bauzá es compromet a reivindicar un sistema de finançament més just per a les Illes Balears. Assegura que el primer objectiu de l'executiu autonòmic serà la creació de llocs de feina. Ara no és el moment de repassar-se. Palma celebra avui la festa de l'estandard. Avui matí els membres de la corporació han col·locat l'estandard a la plaça de Cort per assistir després en comitiva a la missa de la Seu. Els més petits també han pogut participar de la festa a la colcada d'en Pere Alcàntara. Els taxistes es preparen ja per una nit de molta feina. Ens expliquen que soparan a casa seva i després ràpidament sortiran al carrer per recollir els primers passatgers. Al centre del 061, avui vespre, treballaran 9 persones. Aquí menjaran el rem, però ho hauran de fer molt ràpid perquè cada any, a les 12:01, reben ja les primeres telefonades de persones que s'han ennuegat a menjar el rem. El sopar de cap d'any a un hotel de luxe pot arribar a costar 250 euros avui a Mallorca. Els restaurants esperen penjar el cartell de complet. Hi ha ofertes per a tots els gustos i totes les butxaques. En aquest establiment de Palma Nova, per exemple, el sopar costa 50 euros. El temps d'esports, com va? Com anem? Avui s'acaba un 2013 que ha tingut Rafael Nadal com a gran protagonista, però també d'altres noms propis que tot d'una repassarem. També farem balanç d'un any per oblidar el Reial Mallorca, que ha suposat el descens de categoria. Ara l'equip vol començar l'any amb una victòria a les Palmes. Avui els jugadors han fet un entrenament centrat en la pressió, el joc de combinació i la finalització. Tot d'una, escoltar amb un dels veterans, el vestidor, que es palma, Emilio Unzué, que fa balanç del 2013 i també parla de la crisi institucional. A més, tindrem la darrera hora sobre Michael Schumacher, que segueix en estat crític, però ha millorat lleugerament després que s'hagi sotmès a una segona operació al cap. Després ho veurem tot.